Incerta glòria, La llamada, estiu 1993 són alguns dels títols preferits per guanyar avui el Premi Gaudí. Ens trobem a l'Auditori Fòrum de Barcelona perquè avui es celebra la 10a gala dels Premis Gaudí. Us explicarem tot el que hi ha darrere càmeres i entrevistarem els protagonistes. Us hi enganxeu? Increïble, en sèrio. És molt guai que em donin aquesta oportunitat perquè, aunque hagi fet els meus pinitos al cine, que no he fet res, o sigui, el poc que he fet, crec que és molt important que ens doni l'oportunitat per donar-li visibilitat a algú tan maco com el cinema català, i jo estic encantada d'estar aquí fent-ho i que ho vegi tot el món. Doncs molt content, feliç que hagin pogut comptar amb mi aquest any, i també molt content de presentar el premi del públic. És el primer any que se celebra aquest premi, i bé, molt feliç d'estar aquí en la 10a gala dels Premis Gaudí. Premio del público, mejor película de lengua no catalana y actriz y música. O sea, muy fuerte, pues muy fuerte, estoy feliz. Pero sí que es verdad que el premio del público es un premio especial porque la llamada la hemos hecho entre todos y el público ha tenido muchísimo que ver. Ellos han sido los que han convertido una obra de teatro muy pequeña en una película que encima ha arrasado en la taquilla, o sea que estamos muy agradecidos a ellos. Molt emocionada i molt contenta. No tinc nervis, no crec que m'ho emporti, però estic molt feliç. De la idea inicial del Joel Joan i companyia a la consolidació actual, la indústria del cine ha crescut moltíssim. Aquest any el 50% de les pel·lícules, de la recaptació de les pel·lícules a l'estat espanyol s'ha fet a Catalunya, s'ha fet en pel·lícules catalanes. Bueno, em sembla fantàstic, té 10 anys ja, és l'aniversari avui, i em sembla que és una gran notícia que portem 10 anys celebrant aquesta gala, que portem 10 anys celebrant els Premis Gaudí, bàsicament perquè si alguna cosa en moments de turbulència ens permet reflexionar, mirar-nos com a país, es precisament la cultura, y el cine juega un papel clave en la cultura. Bueno, con mucha ilusión, especialmente al ser los Gaudí, porque me gusta mucho el cine catalán y por estar nominado a Mejor Banda Sonora, que suelo estar he estado a Mejor Canción. Esto es música incidental, que me hace mucha ilusión, y sobre todo compartir nominación con pelis tan buenas. O sea, me siento muy agradecido. Home, doncs molt afortunats de poder estar aquí, compartir, continuar apoyant la cultura, recolzant, perdó, i per molts anys, la veritat. Home, em fa molta il·lusió, perquè no és fàcil venir a la gala i no és fàcil, està molt sol·licitat i fa molta il·lusió poder presenciar l'esdeveniment més important del cinema, un dels més importants de la cultura del nostre país. Per tant, encantada. Doncs molt bé, sempre des del Departament de Cultura hem fet suport durant aquests 5 anys que jo he estat al govern, i avui m'estreno com a diputada, molt contenta. Aquest any hi ha moltes produccions, algunes de les quals parteixen de llibres, amb la qual cosa encara em sento més satisfeta i serà una gran festa, no en tinc cap dubte. Home, ja porto moltes edicions venint als Gaudí. El que és especial és que sigui la 10a, espero que duri molts més anys. Trobo que és una manera fantàstica de premiar el cinema català i el treball que fem aquí, que és un treball excel·lent. Aquesta edició, a més, hi ha pel·lícules boníssimes i la Bruna Cusí està fantàstica i tinc moltes ganes de veure què passa amb això. He passat una mica de pressió, havent estat nominada per primera vegada 2 vegades, i ara, un cop, després de tota l'emoció i de tota l'alegria, tinc com un sentiment de pau. Pot semblar una mica hippie, però és així. Sí, claro. Y además, que nos nominen a premios y que nos lo den, como en el caso de los Feroz, nos da un impulso y nos dice que parece que estamos haciendo las cosas bien, que vamos por buen camino y que a la gente le gusta lo que hacemos. Eso siempre es de agradecer y siempre nos da ganas de escribir más. Sí, bueno, ara estic gravant la segona temporada de Servir i Proteger a la 1 i suposo que es començarà a emetre's a mitjans de febrer, aquesta trama, sí. Sí, estreno pel·li aquest any, Viaje alrededor del cuarto de una madre, que és una òpera prima de la Celia Rico, i continuo treballant en altres coses, però en cine, això. La segona de Paquita Salas, la segona temporada, que la comencem a rodar dintre de poquet,
I això? Doncs sobretot en teatre, però de cara a juny, juliol, tinc una possible pel·li produïda per TV3, crec, que encara no es pot dir massa cosa. Però sí, hi ha projectes, sí. Home, si tingués una bola et diria sí, però no la tinc. M'encantaria, estic molt contenta amb la feina que faig, però bé, com tots els actors, som inquiets i volem fer tastets de tot, no? O sigui que jo estaria encantadíssima de la vida. Mira, la continuïtat del Polònia, de moment, nosaltres seguim. Hi ha tota aquesta rumorologia que s'acaba el juny, a nosaltres ningú no ens ha comunicat, a mi personalment, dic, què és el que passarà. Jo crec que, i això és una opinió personal, no treta de cap mitjà, és una cosa meva de sentit comú, que si el Polònia s'acabés a TV3 jo crec que tindria vida en altres plataformes. Penso que li sortirien moltes nòvies perquè deixar perdre un producte així, amb tants anys de rodatge, amb un engranatge darrere que és al·lucinant, que va sol, jo crec que seria una llàstima, i a part que és un programa necessari per la salut democràtica, per la salut cultural de Catalunya. Home, hi ha un petit gran projecte amb moltes ganes de sortir que podria ser que aviat estiguéssim un cop a la gran pantalla altre cop. Bueno, seguim amb l'obra de teatre I no quedarà ninguno, que va funcionar molt bé al Teatre Apolo, va ser un èxit. Vam parar perquè va entrar Ruix, però l'obra segueix tenint vida i estem mirant de fer gira i de més, així que molt aviat us informaré si és així, estem per la zona. A la gran pantalla sí, ara què penso, sí. Estic a punt d'estrenar una pel·lícula del Daniel Monzón, que es diu Yucatán, que s'estrenarà segurament a l'agost, s'està acabant ja que hem estat 4 mesos de rodatge amb el Tossar i el Gregorio de la Serna, i una pel·lícula extraordinària. I per TV3 també he fet una pel·lícula preciosa, molt maca, que espero que l'any que ve estarà aquí una altra vegada, que és Vilafranca, amb un paper molt maco. Aquest any he fet molt de cine, jo que soc home més de teatre, aquest any he fet molt de cine, mira, alabat sigui Déu, estupendo, moltes gràcies. Sí, estem preparant un parell de projectes i tant de bo que ben aviat tinguem una nova estrena. Estic escrivint i tinc que acabar una cosa dintre de 2 setmanes i bueno, espero que potser cap a setembre estigui rodant una altra cosa. Esperem.